No m'acaba de creure el concepte de classe política. Els polítics són representants de la ciutadania en nivells molt diferents. Sí que és veritat que quan tens un càrrec ja comparteixes una sèrie de situacions amb la resta de persones que tenen aquest càrrec, no? Però això de classe política jo crec que és una utilització molt sesgada per a diluir el desprestigi que hauria d'estar concentrat en els polítics corruptes. Si mirem la situació actual, veurem que la gran majoria de casos de corrupció, de comportaments irregulars que fan els polítics al nostre país són polítics d'un partit molt concret. No és la classe política. Per tant, això de diluir, de tots els polítics són iguals, els polítics una volta toquen el càrrec se dediquen a furtar el que poden, a col·locar els col·legues i tal, el que fa és diluir la culpa, i la culpa la tenen unes persones molt concretes, no? Jo crec que la gent està percebent que els polítics no juguen al seu favor sinó en contra, val? I que per tant una volta te converteixes en un representant de la ciutadania ja treballes per als teus interessos i no per als de la gent que te va escollir. Això és molt greu, aquest desprestigi dels representants ciutadans és molt greu. El problema dels polítics és que se pareixen moltíssim a la gent que els va votar. Jo reivindique la responsabilitat ciutadana, és a dir, la gent ha votat a aquestes persones. El Partit Popular ha tret majoria absoluta al País Valencià, en concret, després de veure's embolicat en una quantitat immensa de casos de corrupció que han estat absolutament airejats per la premsa. Jo crec que la premsa s'ha comportat bé en línies generals i ha tret a la llum tota una sèrie de casos escandalosos. I tot i així ha tornat a tindre majoria absoluta. Per tant, quan hi ha molta part de la ciutadania que critica als polítics, hem de saber que hi ha una majoria de la ciutadania que ha votat a aquests mateixos polítics, i el vot també és el vot sobretot és un exercici de compromís ciutadà, no? Jo crec que el que ja ara comença a plantejar-se una distància important entre el que és la ciutadania i el que són els seus representants, i això és molt greu. Però, insistisc, jo crec que la democràcia no és un moment congelat de l'evolució, és a dir, no s'arriba a la democràcia, ja són demòcrates, no, la democràcia és una evolució constant i implica que el ciutadà s'ha d'implicar. I jo crec que al nostre país la democràcia encara és molt primerenca, falta molta feina per fer i la ciutadania no està implicada, és a dir, la gent no coneix com funcionen les institucions, la gent no participa en els consells de participació. N'hi ha un grup, però que és limitat, que està exigint més participació, més transparència, però després n'hi ha un grup, jo crec que majoritari, la meva percepció, no tinc dades, que senzillament el que vol és viure tranquil·lament i votar i no implicar-se en la gestió, ni del seu municipi, ni del seu país, etc. I això, òbviament, el que provoca és que els polítics mangarruferos, que n'hi ha molts, puguen treballar. Si tot això s'ha fet, si totes les corrupcions s'han fet, i s'han fet, és entre altres coses perquè la ciutadania ho ha permès, perquè no ha controlat, perquè no ha participat en les decisions, perquè no ha estat alerta de les coses que se feien. Concretament, en la meva situació com a alcalde, te puc dir que una part important de la gent que ve a parlar amb mi ve a buscar precisament una xicoteta corrupció. Una multa, a veure si tal, com anàvem tu al gimnàs o jugàvem junts, a veure si me la lleves, un cosí que està en l'atur, a veure si podríeu tal. Aquestes coses que en aquesta societat se consideren normals, això multiplicat per el nivell de poder dona un nivell de corrupció molt important, i això s'ha de denunciar. Però és que estem acostumats a això, i és molt trist, però s'ha de dir, s'ha de denunciar. Falta moltíssima cultura de la democràcia, moltíssima educació per a respectar les institucions. A ningú en un país democràtic real se li passaria per cap anar al senyor alcalde si li lleva una multa de trànsit. I aquestes coses passen cada dia. I si no entres en el joc pareixes una persona estranya, però és que és així. Ara no recordo exactament quin és el salari del president de la Generalitat Valenciana, però a mi em pareix una porqueria, perquè jo crec que és un càrrec amb moltíssima responsabilitat i que hauria d'estar molt ben pagat. El mateix opine dels consellers, etc. Respecte als alcaldes, ahir sí que n'hi ha hagut un desmadre impressionant. No és tolerable que els salaris dels alcaldes se'ls posem els mateixos alcaldes. No els mateixos alcaldes, sinó els plenaris dels ajuntaments. Hauria d'haver, i això és una de les poques coses que me pareix bé d'esta reforma de la llei de bases de règim local que està plantejant el govern, hauria d'haver uns màxims i uns mínims de salaris dels alcaldes segons els municipis. Nosaltres a Burjassot, per exemple, jo no pare de dir el senyor alcalde cobra 2.500 euros nets al mes, perquè tenim
un acord penari ja fa molt de temps, que s'està aplicant, i bueno, a mi em pareix que per a la responsabilitat de la feina és un salari que no està mal. Però n'hi ha pobles que tenen la meitat de població que Burjassot i que cobren, l'alcalde cobra el doble. Això no me pareix massa normal, val? No me pareix massa normal. Tampoc me pareix bé que no n'hi hagi límit a l'hora de contractar assessors, per exemple. Jo entenc que la figura de l'assessor, que és una figura molt denostada, per la meva experiència personal, al final és necessari. Vull dir, jo tinc un assessor en l'Ajuntament perquè me fa falta. És que si xarxes socials, que si agenda, que si aquestes històries. Però no és normal que l'alcalde de Gandia en tinguera 30. Gandia és més gran que Burjassot, però 30 assessors me pareix una barbaritat, no? Tampoc és normal que els salaris dels representants polítics en empreses públiques, en caixes d'estalvis, que això ja ha desaparegut, etc., cobraran aquestes barbaritats, que per això sí que se n'anaven uns diners molt majors que els que se n'anaven els salaris, diguem-ne, normals de la feina. Tampoc me pareix bé que els polítics acumulen salari d'alcalde, salari de diputat provincial, salari de representant de Marsa, això és una barbaritat, això també hauria d'estar regulat, no? I el tema dels privilegis, pues, també, jo crec que la gent també de vegades desconeix, no? Però sí que és veritat que pues això, els típics trepitgeus del diputat que està en Madrid però diu que resideix en Olocau i ha inventat el poble, no? I aleshores cobra les dietes i tal, i aquestes coses desprestigien a la classe política, però bueno, d'una manera escandalosa. I òbviament això està fent, ara he parlat de la classe política, abans deia que no existia, desprestigien els polítics en general, no? D'una forma escandalosa, i això s'ha de controlar. Però dit això, me sembla que això en el context global de la crisi és una anècdota. Dirigir l'atac contra el míssil principal contra això és un error. L'atac està en que la democràcia no funciona bé. I una de les coses més, jo crec, pitjors que s'està plantejant és el tema de la desaparició dels ajuntaments xicotets, de la reducció de regidors, etc., amb l'excusa d'estalviar diners. Això és fals. La majoria dels polítics, de tots els colors, ahí sí que s'ha de ser absolutament respectuós, de tots els colors, polítics municipals dels municipis xicotets, no cobren i estan fent la feina vocacional. Ahí sí. Per tant, reduir regidors, això no estalvia diners. Pots estalviar diners dient el màxim que cobrarà un regidor o un polític d'un ajuntament de fins a 20.000 habitants serà tal, fins a 40 serà qual, fins a 5. Perfecte, això me pareix perfecte, per a que no n'hi hagi alcaldes per ahí que se fiquen salaris multimilionaris, però reduir regidors, això l'únic que fa és que el meu vot valga menys, perquè n'hi ha menys possibilitats de traure representants. I a més, tots els retalls, fixa que la majoria s'estan plantejant contra les institucions locals, quan la majoria del deute és del govern central. El 70% del deute que té l'Estat és del govern central. Me pareix perillós que el polític que arriba a un determinat càrrec d'una certa responsabilitat no tinga vida fora de la política. Me pareix molt perillós. Que siguin persones, com has comentat tu, que des de les joventuts dels partits i tal, sempre han estat involucrades professionalment en la tasca política, d'assessors, d'ajudants de no sé què, de coordinadors de no sé quantos, i que al final, i jo conec molts casos, molts casos de diputats en Madrid, diputats en les Corts, alcaldes que no han treballat mai fora de la política. I això me pareix perillós, perquè ahir sí que me pareix que se perd el contacte en la realitat. Jo confio molt més en les persones que tenen una seva carrera professional. No cal que siguin catedràtics, poden ser forners. Això no té massa importància, però sí persones que tenen una vida fora de la política. Sobretot, no estic en contra de que quan s'arriba a una certa responsabilitat la gent se dediqui en exclusivitat. Jo, en el meu cas, no tinc l'exclusivitat total, estic al 95%, perquè el fer les classes en la facultat, la veritat que a mi m'agrada, i com que m'allibera un poc de la pressió municipal, més que per la qüestió econòmica. I també me permet continuar en contacte en el meu món, que quan jo deixi ser alcalde hauré de tornar, i està fatal, això de ser periodista freelance, no sé què farem, però bueno, ahí estarem. I clar, la gent que depèn exclusivament de la política, que no té vida professional fora de la política, també és molt més fàcilment comprable, manipulable, per eixir en la foto. Hi ha casos d'una volta estàs cobrant un salari important de diputat en Madrid i no has fet una altra cosa, fàcil que siga per a mantindre't en la llista. I la teva lleialtat cap al cap és superior a la teva ideologia o a la teva responsabilitat. No n'hi ha massa polítics
i no n'hi ha massa funcionaris, n'hi ha pocs funcionaris i jo crec que en polítics la representativitat està més o menys equilibrada. Val? La gent pensa en el polític com una persona aliena, quan en realitat cal recordar que el polític és el teu representant i que tu l'has votat. I per tant tu li pots exigir que faci feina i li pots demanar que passi comptes. No hem de perdre la proximitat amb el polític. I jo sí que crec que hi ha una sèrie determinada de polítics, generalment d'ideologia conservadora, que en quan tenen el càrrec s'allunyen, pareix que siguen ja, i tu no eres ningú, eres un representant de Ciutadans que a més caducaràs, vull dir, en un moment determinat deixaràs de ser-ho i hauràs de tornar al carrer, hauries de tornar al carrer a guanyar-te la vida com la resta de les persones. No n'hi ha democràcia sense demòcrates, i era fàcil, la vaig sentir al meu amic Vicent Flor i la repetí sempre que puc, sempre dic que l'autoria és d'ell, i jo crec que la ciutadania encara no s'ha acostumat al que és la democràcia. No? El tema de la transparència és escandalós, però és que al País Valencià la perversió és tal que la gent, la ciutadania, la majoria ja dona per fet, des de fa molts anys, és que no és nou, que la Generalitat no funciona i que no li va solucionar els problemes. En sanitat, en una gran quantitat de temes, este país està en fallida, ja fa molt de temps que està en fallida. I el tema de la transparència, bueno, jo no sé com tenen la barra de dir, no? Se neguen a passar informes als diputats que demanen, se neguen a passar informes als mateixos ajuntaments quan estem demanant. N'hi ha un col·legi que sospitem que està en ruïna, me passes l'informe? No. I al final has de fer-lo tu. I la ciutadania està pagant doble. L'informe que ha fet la conselleria, que és el que el té amagat en un calaix, i l'informe que ha pagat l'Ajuntament. I això per què? Això són diners públics que podrien anar a altres qüestions més urgents. No? Estem reduplicant ahir la feina perquè les conselleries en general no compleixen la seva feina i no se comuniquen, no sols amb la ciutadania, sinó amb la resta d'institucions. I això no ho dic com a alcalde d'un tripartit d'esquerres, no. Els alcaldes de Partit Popular passa el mateix, la connexió amb la conselleria és absolutament nul·la. La llàstima és que s'ha creat una cultura de la submissió, de dir, bueno, això és normal, no? És la Generalitat, clar, així va com va, però és la que decideix i és la que mana. Però la perversió és dir que tots els polítics, no? A veure, és que estan imputats són els del PP. I cal assenyalar i cal indicar clarament, els altres no estan imputats, val? Jo sempre dic, compromís de que l'imputat, bueno, ara té un imputat que sóc jo, però que estigui imputat per haver fet alçar una taula a la gent d'Espanya 2000 en el meu poble perquè no tenia autorització municipal. I això és una altra, m'han imputat per això, bueno, ja he anat a declarar, espero que s'arxivi el cas, no? Però no, cap cas de corrupció. Això ja se sabia abans d'aquestes eleccions, vull dir, això no ve de nou. I el fet de que la gent perceba que els seus polítics són corruptes i tal, jo no sé si és cert, perquè al final la prova electoral diu que el Partit Popular ha guanyat sense problemes. A més, ha baixat, però ha tornat a guanyar de molt en les eleccions. Per tant, n'hi ha una part de la ciutadania que està molt indignada, utilitzant l'expressió de moda, i que està molt cabrejada i té totes les raons del món, no? Que va un poc despistada i tal, però bueno, que està molt bé això, que se mostra aquesta indignació de cara als polítics, però de cara als polítics corruptes i de cara als polítics implicats, no? Quan la gent diu, és que al final els comentaristes de grups conservadors, que al final això és una manipulació contra el PP, però és que és el PP el que està immers fins a les celles en casos de corrupció, no són els altres, les coses com siguen. Hi ha algun cas d'algun del PSOE, d'algun de tal, en algun poble, bueno, bé, perfecte, també que se li ataque, però i si n'hi ha algun de compromís, cap problema, no? Pues, que se li castigui, però també s'ha de veure com tracten els partits als seus corruptes. El Partit Popular no expulsa ningú. I el discurs que va calant és que els altres farien el mateix. És a dir, el Compromís no ho fa perquè no té poder. Quan tinguera poder, ho faria. No? Jo intento dir, bueno, ja té prou de poder, tenim no sé quantes alcaldies, tenim diputats provincials, tenim no sé què, tenim possibilitats de corrompre'ns. I no ho fem. I no ho fem. Una altra cosa és que des de fa molt de temps els partits polítics s'entenen com grups que aspiren al poder, arribar al poder i a mantenir-lo, no? Com deia Maquiavelo, i la resta, la ideologia passa a un segon pla, no? Una ideologia una miqueta difusa, un ment d'esquerres, un poc més de dretes, i ja està, no? El 15M jo crec que és saludable en el sentit de que ataca aquesta concepció de partit, en el que ataca posa al descobert l'allunyament entre la classe, entre els dirigents, entre els polítics, els representants i la ciutadania, i mostra aquesta indignació d'un poc de sorpresa, i com hem arribat a aquest punt, no? Què està passant?